Hola, estem aquí amb Albert, autor d'Ecosfera i editor de Julivert Games. Bon dia. Bon dia. Enhorabona perquè anem passant per aquí davant i potser és un dels stands més petits però que alhora té molta gent interessada sempre. Com esteu vivint aquesta fira? Bueno, és molt intens i molt contents, sí. És la primera vegada que assisteixo inclús com a visitant al Spiel i és una passada, és supergran i quasi no tenim temps ni de pensar que estem cansats, estem a tope. Sí, has dit que de visitant tampoc, jo aquest any no ho comptaria com a visitant, Perquè... No. Sí. Bueno, quan no has voltat gaire. No, massa. Quan muntàvem l'estand llavors sí que ens ha donat temps de voltar i conèixer els veïns i és molt xulo, sí. Aquí heu vingut a, diguéssim, es pot adquirir el Week and Play, no? Sí, veniu a presentar en societat a l'Ecosfera de cara al Kickstarter. Sí, tenim pensat llançar-ho si podem a febrer i si no a març. I és, bueno, si voleu us introdueixo ràpidament. Sí, és un joc cooperatiu de construcció de baralles i hem de restaurar la naturalesa salvatge. Vindria a ser una mica això, tenim diferents elements, amb la combinació correcta d'elements podem obtenir cartes del regne vegetal i amb la combinació correcta de cartes del regne vegetal podem obtenir els animals i amb la correcta combinació d'animals obtenim les llosetes de bioma. Després hi ha cartes de desastres i amb aquestes podem obtenir llosetes d'extinció i bueno, es fa tot més complicat. Abans hem pogut fer una partida, la veritat és que el joc apreta, o sigui, no l'hem acabat però no crec que l'haguéssim guanyat. Mai se sap, perquè jugant-hi pot donar la volta. Moltes vegades penses que ho tens molt malament i és que teníem molt malament, Bueno, però pot sorprendre. I a vegades al revés, estàs molt relaxat, penses que sí i no. Hem d'esperar jocs de Julivert Game que tinguin sempre aquest component de conscienciació social o de... Sí, ens agrada, no sé. Us voleu fer que aquest sigui un tret distintiu vostre? Sí, bueno, em sembla bé. Els jocs en si és algo que em sembla molt positiu, ja de per si. I si té l'ingredient així algo més, doncs millor. Sí, que sumi i no que resti. Tampoc no descarto altres jocs que no tinguin especialment un component així tan clarament... Comentem ara l'incident que deu tenir amb l'allotjament. Perquè a nosaltres també ens ha passat, ens han xutat a la puta cara el dia que arribàvem a l'apartament. Airbnb. Sí, aquí records, regards. Com ho veu solucionar? Bueno, solucionar posant pasta en pasta. Bueno, per sort vam trobar un hotel encara al centre i encara hem trobat una bona combinació, però sí, va ser... Hem hagut de pagar el doble, pràcticament. Sí. En algun moment paties per acabar dormint entre les caixes aquí a l'estand? Bueno, això, com que no sabíem bé com funciona res aquí, també patia per a veure si es poden deixar coses aquí a l'estand durant la nit, llavors sí que se'm va passar per al cap, bueno, dormo a l'estand, ja vigilo tot. Nosaltres ens veiem directament sota un pont. Doncs molt bé, això és el resum de Julivert aquí a Essen. Gràcies, Albert. Merci. I que vagi molt bé la campanya Kickstarter.